Hola a tots, benvinguts. Anem a fer una partida en 5 duros. Anem a veure fins on arribem. Jugant al buble boble, sense cap tipus de truc, d'avantatge, ni res. Anem a jugar al modo vainilla, com ve, per defecte, el joc. Aixina que anem a veure fins on arribem. Llavors dic jo que fins poc, però bueno, bé, a veure. Però on arribem? No hem fet cap truco ni cap ventaja de superpowers ni de la gent que tindrem que anem en el modo lento disparant les boles, les poquetes boletes a la velocitat que toquen i a veure fins on arribem. Anirem agarrant les sabates, mira, les sabates i vida, dos vides, toma ja. Anirem agarrant les sabates i els caramelos per a tindre més avantatges i pues, anar millorant el nostre drac. Teniu uns vídeos, estava baixant cap a baix, saps? Teniu vídeos en el canal de YouTube on varios finals, on podeu veure varios finals. Ahí sí que fent trampes, activant els modes pro, com si diguem, els modes de jugar. Però això, que tens més velocitat, més alcanç de les boles van més ràpid també. Així ja que comencen a tindre, a eixir caramelos. Anem a veure, anem a agarrar, un caramelo. Este és el de la distància. Anem a veure. Ara tenim la distància. Vale, fàcil, anem a agarrar les lletres. Fer bombolles d'estes per a trencar-les totes. Tumba. Anem a pel raïm, la pinya, la bresquilla, això, no sé el que és això. Bueno, bé. Nivell 5 ja. Aquest és fàcil, fàcil. Fàcil. Oh, ens queda la T. Lletres. Vaig a per l'embut. Oh, caramelo. Este crec que és el de la distància. El de... Este ja el tenim. Sí. A veure si ara s'han enfadat i em maten. Ah, mira, en l'aigua, vale, guai. En l'aigua, si el mates en l'aigua el donen un diamant, que dona més punts, sinó que estupendo. Anem a veure. La musiqueta mola mil, machacona. Vale. Ai, no vole trencar-lo. Vale, a veure si hi ha algo més. Quan és que la tens donarà una vida, un extra. De moment fàcil, ara crec que la siguin ja comença a complicar-se. Anem a per allà. Caramelo nou, anem a veure quin és. No sé quin és. Aquí la distància crec que és la... O és més distància encara, no ho sé. Vale. Saltem, a veure si és que ara la té, a esperar un poc. Oh, mira, les sabates per a córrer més. Ole, ara sí. Pues no és la té, ara, pues va. Lole, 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 lole. Este encara no. Va més ràpid, no, també? Hem d'esperar perquè si solien eixir lletres... Caramelo! No sé què fa aquest caramelo. Oh, se mos escapa. Hem de trencar-lo. I ara. Així és difícil igualar. Si jugues en un és difícil. Llavors igualem en una. Una que tinga fàcil igual, intentarem igualar perquè ens donen moltes coses. Esta és la difícil ja. Ah,
Tiene que agarrar el gallato, dice. Uy, que agarrar el gallato. Vale, he perdut tots els power-ups, com m'han matat. Ah. Vale. Maldito. Este és... Vale, estirem. I ho trenquem, vale. Uf, ai, no me recordava que tenia el gallato. Ara fent més bombolles, haguera tingut més caramelets, més gelats de postre. Bueno. Ah, que mal. Venga, el fantasma és el que em fa por perquè va la ballena esta. Le, lo, le, no vas a sal... Ja vaig. Vale. Bueno, igual, tenia igualat i per això ens han eixit els caramelos. Iguala la puntuació. A veure, oh, està m'agradant gens tampoc. Vaig a posar-me així baix. Una altra gallata, a veure si... Gallata agarrat. Vaig a esperar a veure que isca. He de fer moltes bombolles perquè tenim gallat activat. Sandia per a tots. Crec que és l'última vida. Necessito una T ja. Este és fàcil. Sol ser fàcil. Més pronto dic. Bueno, pues fins així ha arribat els 5 duros d'avui. Ha sigut, pensava arribar un poc més lluny, però no he tingut molta sort. Així que res, ahí teniu les puntuacions que he aconseguit quan m'ho he passat tot. Així que, bueno, pues fins així ha arribat. Volia fer un poc millor, però no ha pogut ser. Però bé, fins a un altre videojoc. Vale, adeu.